El cor indica de l'Escola de Música El Gavià, la pianista Maria Neus Devesa i la soprano Marta Arbonès van ser els encarregats de tirar endavant el concert per recaptar fons per l'associació local de l'Escala, Catalunya contra el Càncer, que es feia a l'església de Sant Pere. En primer lloc, la delegada de les comarques de Girona agraïa el suport de tothom i recordava que tots els diners recollits serveixen per ajudar els malalts de les comarques de Girona. Sincerament, donar el nostre agraïment al poble de l'Escala, al mossèn, que té tanta paciència en un dia com aquest, a l'Ajuntament, a totes les persones que han ajudat a la realització d'aquest concert i a tots els que sou aquí. Torno a recalcar una vegada més que tot el que es recapta a les comarques de Girona és per als malalts de la nostra estimada terra. Moltíssimes gràcies a tots. Pel que fa al cor indica, sota la direcció de Ramon Manent, presentava diferents peces del seu repertori, com Terra de vent, Muntanyes del Canigó, L'Exiliat o la sardana Carícies de l'avi Xaixo. A la segona part intervenien Maria Neus Devesa i Marta Arbonès, ambdues intèrprets de prestigi dins el panorama musical de casa nostra. Arbonès va néixer dins una família amb llarga tradició en el món de la lírica i la sarsuela i ha interpretat com a solista un bon grapat dels clàssics. Maria Neus Devesa ha obtingut la qualificació de Premi d'Honor com a pianista al Conservatori Isaac Albéniz de Girona, on ha estat alumne d'Anna Ferrer. S'ha especialitzat com a pianista, acompanyant i repertorista. Ambdues oferien un repertori molt ben rebut pel públic amb peces de Mozart, Bellini, Puccini o Verdi.